La nau 3 del Centre Cultural Escorçador ha estat l'escenari de la festa de fi de curs dels tallers del Centre de Recursos i Assessorament per a les Dones, així com el lliurament de diplomes. Creiem que és com un final de carrera, com un final de curs, amb totes les que han participat, tant en tallers com en activitats del CRAT, i els donem un diploma per aquest esforç d'haver deixat la família, d'haver deixat la casa, d'haver deixat inclús de ser elles mateixes per trobar un espai on fer formació en el CRAT. Jo crec que elles estan molt il·lusionades. L'any passat, ja quan vam fer aquest tipus de festa i reconeixement, moltes van dir que era el primer títol que havien rebut en la seva vida i l'han enmarcat i el tenen penjat. I entre elles i el CRAT s'ha establert una gran complicitat. Una trobada on s'han dut a terme actuacions. Vienen hecha a correr. Es que no la gusta que la vecina haga las tonterías de las mujeres cuando somos chicos. Sempre podia mateix, però sense saber. A mi, fet d'amor. Fill tan gentil que plora per por de morir i perdre allò. 4 parets fan una casa, un home i una dona, un fill, una taula. Lentament van caient en el buit on estranys ocells d'ales amples volen... Encara que arribi la fi a prop meu. Una flor de paper, blava i erta em fa companyia. No menyspreu. S'han compartit experiències i s'han encarat nous reptes a assolir. Des del CRAT, de fet, fan un balanç molt positiu d'aquest curs. Les activitats s'han multiplicat, és una altra manera de conèixer la cultura en el seu lloc, in situ, i moltes vegades acompanyats per les màximes professionals, investigadors en la matèria. Cada vegada ve més gent a compartir la seva obra, el seu llibre o el seu saber mitjançant una conferència, i per l'any proper hem augmentat fins a 21 els tallers que tindrem amb el CRAT, vull dir que van augmentant. Moltes d'elles han començat per temes tan elementals com és aprendre a escriure o a llegir, i han acabat el curs sapiguen escriure i sapiguen llegir. I moltes tenien una assignatura pendent, com molta gent a Catalunya, que era el català, que eren aquelles paraules que sabien, que coneixien, però que guardaven dintre i no s'atrevien a dir-les, i ara ja poden parlar un català molt fluid, perfectament, i elles mateixes, no tant a nivell d'integració, sinó poden ajudar els nets en les seves tasques i llegir-los contes en català, que és molt important. Aquest acte de fi de curs també ha estat el primer contacte del CRAT amb membres del nou govern de l'Ajuntament de Badalona, als quals se'ls han traslladat els reptes de cara al pròxim curs. Portem 2 setmanes de matriculació, de preinscripció per al curs vinent, i ja tenim 216 preinscripcions, vull dir que estem saturats, amb moltes dificultats, perquè solament omplin al matí i per tant podem donar cabuda a un tipus de dona, i jo tinc l'esperança que amb el nou Ajuntament puguem obrir a la tarda i donar cabuda també a la dona que treballa. El CRAT funciona gràcies al voluntariat per part de les usuàries i també d'altres dones i homes que comparteixen els seus sabers, tant pel que fa als tallers com a les presentacions de llibres, conferències i també sortides. Tot i que el curs com a tal conclou amb aquest acte, el CRAT ha preparat tot un seguit d'activitats per aquest mes de juliol. Tenim un tipus d'activitats diferents, amb més sortides. Tenim un itinerari pels hotels i les històries dels hotels de Barcelona, i anirem a veure qui s'havia allotjat aquí, què va passar en aquest hotel i tal. Tenim una anada que teníem pendent al Cau Ferrat de Sitges per veure l'estudi de Rossinyol.
Tenem també una visita al Gran Teatre del Liceu, perquè ara el dia 26 anem a veure Don Pasquale, i tenim el tren del ciment, que parlarem de tota aquella perifèria que nodria o bé a nivell de carbó, com és el xalet que teníem allà, el Comte Güell, per proveir de carbó les indústries tèxtils, o bé el ciment amb el qual s'havia construït l'exposició de 1929 i molts edificis i escultures de Badalona, i el monestir de Ripoll, que retornem una altra vegada a aquell romànic que va donar origen a la dona medieval, una dona sàvia, una dona dintre del que era el món monàstic. El CRAD es troba al carrer Arquitecte Fradera 9-2 de l'antic escorçador.